Hola, què tal? Estem a la seu de la Diputació Provincial de Girona, on molt amablement ens ha rebut el seu president, Joan Pere Vila, un senyor molt amable, molt carinyós, que ens ha rebut doncs, amb molta delicadesa, i per mi és un honor que hagi d'entrevistar amb el president de la Diputació de Girona. Parlarem de diverses coses, perquè serveixen les diputacions, d'on ens nutreix, quin és el pressupost, però el més important és que jo li deia al senyor president que jo sóc un home del carrer i jo sento dir moltes coses i jo li preguntaré al senyor president el que sento pel carrer. Amb la diferència és que jo tinc l'ocasió de parlar directament amb ell i vostès no ho tenen, però vostès se n'informaran del que d'aquí surti d'aquesta conversa. Gràcies, senyor president, per rebre l'equip de Televisió de Tossa. Moltes gràcies a vosaltres per pensar en que la Diputació doncs, pugui arribar a tots els ciutadans de Tossa i, per tant, molt benvinguts a casa vostra. Senyor president, anem a parlar una mica de la Diputació perquè hi ha molta confusió. Les Diputacions es van crear el 1822. És així? És així, és així. Es van crear els organismes doncs, provincials arreu de l'estat espanyol i per tant Girona no en va ser una excepció i a partir d'aquella data jo sempre dic que venim de molt lluny, malgrat que hi ha un debat obert sobre la necessitat de les diputacions i també del Senat, si cal que continuen en les seves competències, nosaltres evidentment creiem que sí, perquè sabem la feina que fem i la disposició, sobretot econòmica, que donem en els ajuntaments, als consells comarcals i a moltes institucions que ens demanen ajuda i, per tant, venim de molt lluny i esperem que per molts anys més. Ja que hem parlat del tema aquest dels pobles, quants municipis pertany a la Diputació? 221 municipis. Ens falta consolidar l'operació que ja vàrem iniciar de consolidació del municipi de Medinyà ara fa uns dos anys en el Parlament de Catalunya, doncs perquè per qüestions de recursos de l'estat espanyol encara no és possible consolidar-lo com a municipi i estem treballant en aquesta línia i espero que en els propers mesos sigui una realitat i finalment tindríem 222 municipis a la demarcació de Girona. I aquest 221, o seran 222, de quina forma es nutre? O sigui, el repartiment de despeses va en funció dels habitants dels municipis? Com funciona això, senyor president? Doncs bé, els ajuntaments tenen els seus propis impostos que fa doncs, que puguin adquirir unes rendes suficients per poder fer el seu dia a dia. Després tenen aportacions de la Generalitat o de l'Estat i de les diputacions. Amb el fons de cooperació, que aquest es calcula en funció del nombre d'habitants, del nombre de pressupost consolidat i també pel nombre de metres quadrats o de quilòmetres quadrats que té el municipi. A partir d'aquí nosaltres també tenim tot un ventall de subvencions que són de concurrència pública, la qual cosa vol dir que els ajuntaments, si sota el seu criteri entenen que han de demanar subvencions, poden demanar-les en àrees de cultura, en àrea de xarxa viària, en àrea d'esports, en àrea de benestar social, en àrea de salut, etc etc, depenent de totes les nostres competències. I aquí és on bàsicament els ajuntaments treuen més rendiment, perquè finalment la Diputació a dia d'avui és una institució doncs, que la pràctica totalitat o pràcticament tot el seu pressupost està destinat a poder nodrir de diners als ajuntaments, consells comarcals i entitats. Som una administració que dona moltes subvencions i això és una de les coses que la gent ha de saber perquè difícilment els ajuntaments podrien fer acció política si no fos per l'ajuda de la Diputació. Ara que he sentit la paraula Consell Comarcal, també depenen el Consell Comarcal de la Diputació? També? No és que depenguin, sinó que nosaltres també donem subvencions als Consells Comarcals per poder fer accions. Finalment, l'explicació és molt senzilla. Nosaltres som una administració estatal, el 97% del nostre pressupost d'ingressos ve de l'estat espanyol i, per tant, aquests són uns diners que una vegada hem pagat capítol 1, que són els sous dels treballadors i dels polítics, tenim a disposició una gran majoria d'aquests recursos econòmics per poder distribuir en les diferents administracions, ja siguin ajuntaments, ja siguin consells comarcals, o consorcis, o clubs, o associacions, o patronats, o fundacions. I la Diputació, ha parlat d'un pressupost, però d'on es nutreix la Diputació? Doncs bàsicament el 97% del pressupost dels impostos que recapta l'Estat i que després ens fa transferència a les diferents diputacions de tot Espanya. Aquesta és la nostra manera d'ingressar.
Llavors, el pressupost aquest, vostès, les despeses, va, ja dic, que va anar en funció dels habitants o del quilòmetre quadrat. Bueno, no, això de... Alguna despesa concreta que és el fons de cooperació. La resta són a concurrència pública i, per tant, tenim una bossa de diners destinats a diferents subvencions que els ajuntaments, en funció de si els hi convé o no els hi convé aquella subvenció, la demanen i se'ls hi dona. Sento dir que a vegades pel carrer que bueno, la Diputació, el Senat, la Diputació no serveixen per res, però pel que vostè m'està dient i perquè no, jo, la informació que jo tinc, la veritat és que les Diputacions tenen una feinada molt concreta amb aquestes coses. Doncs bé, jo ja entenc que pugui haver-hi aquest debat perquè fa molts anys que hi és, però jo he de dir que tant jo, un servidor, com tots els diputats i diputades que tenim a la Diputació, doncs es treballen moltes hores, es fa molta feina de representativitat, bàsicament, i que torno a insistir que una vegada descomptat el capítol 1, que és el tema de sous, pràcticament tot el que resta va destinat en els diferents municipis, consells comarcals, entitats, etc. La fórmula és molt senzilla. Si aquests diners que venen de Madrid nosaltres no els poguéssim destinar als diferents municipis, consells, etc., no hi serien. Per tant, jo crec que la feina de les diputacions està més que justificada. De quants diputats disposa la Diputació? 27 diputats. 27 diputats. I tots venen... Quan tenen el ple? Cada quant tenen un ple? Fem un ple ordinari cada tercer dimarts de cada mes. I evidentment també n'hi ha d'extraordinaris, però l'ordinari és una vegada al mes. I acostumen a haver acords amb el ple? O sigui... La pràctica totalitat dels punts que passem estan validats per tots els grups, i aquí jo doncs aprofito per donar les gràcies a tots els grups, principalment doncs, Independents per la Selva, que avui ens acompanya l'alcaldessa de Tossa també, perquè la majoria dels acords que prenem els aprenem per unanimitat. I acostuma a veure, o sigui, perquè quants grups polítics formen la... Doncs nosaltres composem 5 grups polítics, el nostre, del Partit Demòcrata, que té 14 diputats, després ve Esquerra Republicana, que en té 8, el Partit dels Socialistes, que en té 3, Independents per la Selva, que en té 1, i la candidatura d'Unitat Popular, la CUP, que en té 1. Som 5 grups provincials. I acostumen a haver, o sigui, el dia que hi ha ple, acostumen tots, perquè esclar, la majoria deuen ser alcaldes també de municipis, vull dir que si acudeixen tots al ple o... Sí, és obligat assistència. És obligat, sí, home, no. Clar, que és una... No, és obligat assistència i tots hi assisteixen, sí. Fa uns dies, senyor president, vaig dir que van anar a Madrid a Cercle Català, a Madrid. Quina experiència va tindre? Com va anar? Doncs va anar molt bé. El Cercle Català és una institució arrelada a Madrid, però que representa doncs, les tradicions de Catalunya des de fa molts anys que està operant, amb un ambient doncs, complicat a dia d'avui, per tant doncs, se'ls ha de mirar d'ajudar amb tot el possible. Aquest any a la Diputació de Girona li ha tocat organitzar i col·laborar econòmicament en l'organització de la Festa Major del Cercle Català, i durant una setmana i mitja s'han fet tot un seguit d'actes. Jo vaig tenir la sort i el privilegi de poder fer el pregó inicial, que va ser la setmana passada, i la veritat que molt contents de com ha anat. L'experiència va anar bé, sí? Sí, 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 la gent molt implicada. Hem de tenir present que la majoria dels socis són gent doncs, ja gran, que fa molts anys van decidir, o per estudiar o per treballar, anar a viure a Madrid, i que a partir d'aquí han consolidat aquest Cercle Català, les seves famílies, malgrat que els seus fills i els seus nets no han nascut a Catalunya, però se'n senten partíceps de la festa, i la veritat que amb un clima de concòrdia i de molt de respecte cap a les tradicions catalanes ens ho van passar molt bé. Això ho fan cada any, això? Fa... Sí, es fa cada any, i cada diputació et toca cada 4 anys organitzar la festa. I aquest any va ser la Diputació de Girona. Exacte. Senyor president, des de quan és vostè president de la Diputació? Des de l'1 de juliol del 2015. Per tant, d'aquí un parell de mesos farà 2 anys. Dos anys. Té problemes o va tot molt, molt clar? O com... No, de problemes n'hi ha com a totes les feines, però mirem de posar-hi doncs, moltes hores, molt d'humor, perquè finalment hi ha moltes situacions que amb humor les pots passar millor,
però la veritat que molt orgullós de la feina representativa que ens toca fer tots els diputats i diputades, i a mi en especial com a president. Perquè clar, diu que hi ha 221 municipis, o sigui, ja a punt de ser 222, clar, és molt complicat tindre contents a 221 municipis. Hi ha 221 municipis, hi ha 7 consells comarcals, però tenim centenars, i dic centenars perquè són moltes, d'entitats, de clubs, d'associacions, de fundacions, de patronats, que acaben vinguent també a la Diputació a demanar subvencions. Per tant, vostè es pot imaginar que el nostre dia a dia és atendre infinitat de visites, i no totes pots satisfer-les, perquè si no, evidentment, seríem una altra cosa, no? Però en tot cas sí que mirem de que la majoria surtin satisfetes, de, no tant del tracte, que això també ha de ser una prioritat, sinó també dels acords polítics que puguin desembocar en alguna subvenció o alguna ajuda. De tota manera, senyor president, per la forma d'expressar-se, per la tranquil·litat que tenim aquí, que estem parlant, vostè com a president, jo parlo com un senyor del carrer, té vostè molta experiència, de quants anys fa que està així en política? Jo vaig entrar a l'Ajuntament de Llançà l'any 95, per tant fa 22 anys, i la veritat que he tingut la sort de fer una mica de tot, perquè he estat en el Parlament de Catalunya com a diputat, he estat conseller comarcal a l'Alt Empordà, he estat president del Consell Comarcal a l'Alt Empordà, he estat vicepresident aquí en la Diputació, ara sóc president, i he estat alcalde molts anys. La veritat que només puc donar gràcies a aquesta noble feina que és la del servei públic. També he viscut situacions complicades, però això ho comporten totes les feines, però la veritat que només em puc parlar bé. Jo sempre dic que tothom hauria de passar, si més no pel món municipal, per entendre la dificultat, però alhora també la visió que es té des d'un ajuntament de la feina que es pot fer per ajudar en un municipi, i estaria molt bé, igual que fa molts anys hi havia el servei militar obligatori, sí, doncs estaria molt bé que tots els ciutadans i ciutadanes dels diferents municipis haguessin de passar, encara que fos una temporada de 2 mesos, amb un ajuntament per conèixer de primera mà com es gestiona un municipi i les dificultats a l'hora d'intentar ajudar, perquè no sempre pots ajudar a tothom, i a vegades hi ha conflictes de veïns que has de prendre part per un o l'altre, i no sempre contentes a tothom, és ben cert, però estaria molt bé que tothom ho coneixés. Jo, ja que toca aquest tema, no té res a veure amb el que parlem. Jo soc jutge de pau i tenia la sensació de que, com que no sabia de què anava, doncs bueno, l'experiència meva era bueno, jutge de pau, però la veritat és que el que diu vostè, s'ha de passar pel lloc per saber què és el que passa, què és el que està passant, què pots fer, què no pots fer, i què pots ajudar? Miri, jo ara, per exemple, a Llançà, que he tornat fa 3 mesos a ser alcalde, una de les converses que he tingut amb regidors que estaven a l'oposició durant molts anys i que ara varen estar a l'equip de govern en aquest principi de legislatura, és que no s'haguessin pensat mai la feina que hi ha, però sobretot els problemes que arriba a haver-hi. I ara m'han confessat que han entès moltes de les coses que un alcalde ha de decidir, i s'han posat una mica la pell, i això està molt bé, perquè ara, evidentment, jo he tornat al govern i ells han tornat a l'oposició, però ja han vist una mica el que hi ha, i no és pas senzill prendre constantment decisions, i la gent s'ha de posar una mica també en la nostra pell. Amb això no vull dir que ens hagin de respectar tot el que fem i deixar de criticar, no, jo no estic dient això, jo estic dient que la gent hauria de parlar amb coneixement de causa, i estaria molt bé que poguéssim passar per el que és la gestió directa de l'Ajuntament durant una temporadeta, i a partir d'aquí doncs opinar, i segurament l'opinió seria diferent. És que la gent del carrer tenim aquest costum sempre de criticar, això es faria, això jo faria, jo, això no està bé, i quan ho tenen, doncs la veritat és que no respecten les normatives, no fan el que s'ha de fer, i tot ho troben doncs això malament, i em sembla que és això, que haurien de passar un temps per aquell lloc i saber què és el que, com es fan, com es fan les coses, perquè no és tan fàcil com la gent del carrer pensem, sinó que hi ha tota una sèrie de coses que s'han de, hi ha un protocol que s'han de passar per aquí. O si més no, un terme mig, perquè hi ha molta gent que la veritat la política no li interessa, i que encara que fos una obligació segurament no la voldríem fer,
un terme mig, que és, per exemple, assistir als plens, informar-se, demanar-ho amb l'alcaldessa o amb l'alcalde o amb els regidors i regidores i no parlar tant d'oïdes. Jo crec que aquest exercici l'hem de fer tots una mica, perquè no hi ha res millor que parlar dels temes informat. Em fa l'efecte que ningú vol parlar dels temes desinformat, però amb el món municipal detectem moltes vegades que hi ha molta desinformació. Amb tots els... diu que hi havia sis partits que configuren... La Diputació? Cinc. Sí. Cinc partits. No hi ha cap problema amb ningú, o sigui, cadascú opina de la seva manera. No, però... a veure, la relació és evident que amb alguns és més fluida que amb altres, però en principi no tenim cap problema estructural. També és veritat que la Diputació és diferent d'un municipi. En el municipi hi ha interessos més particulars i diguem-ne que els plens a vegades són fins i tot... hi ha més incomoditat, no? Aquí, en principi, no. Tots doncs, sabem que ens hi posen els partits, aquí no és un sufragi universal i a partir d'aquí el que intentem és treballar per la nostra comarca, treballar per la nostra demarcació, treballar pel nostre municipi i fer una feina més global. És diferent el tracte. Aquí no tenim aquella rivalitat com hi ha els municipis, principalment perquè no som dels mateixos municipis i això fa doncs, que tinguem una visió més panoràmica de tot plegat i no hi hagi les tensions que a vegades hi ha en el món municipal. Al principi parlava de quan es van crear les diputacions, que era el 1822, però això no té res a veure amb l'edifici que estem actualment, és una altra època. Sí, la Diputació ha passat per diferents espais i ara mateix doncs, on estem fent l'entrevista és un espai que va recuperar l'expresident Arnau i que per tant aquí aparentment fa 30 anys enrere no hi havia res, era una casa diguem-ne que tenia o no tenia totes les instal·lacions que hi ha a dia d'avui i en tot cas estava tot centrat en l'edifici gran que vostès han pogut veure abans, no? Sí, en tants anys hem passat per diferents espais, és veritat. Ara, m'imagino que... perquè la veritat és que jo li deia al senyor alcaldessa, al senyor Saladí, que gràcies a ella estem aquí nosaltres, i gràcies a vostè per rebre, jo flipava perquè és un edifici encantador, tant aquest com aquest... Quina quantitat de treball disposa la Diputació? Que treball fix? Sí, aquí, bé, nosaltres tenim molts espais perquè tenim diferents organismes, tenim molts espais fora de lo que és l'àmbit del propi edifici. En aquí, el que seria pròpiament les dues cases, hi treballen uns 200 treballadors, però després amb tots els organismes podem arribar a ser 350. Oh, doni-do, és que vist així sembla que... però clar, això té una col·laboració de gent, clar. Sí, és clar, tenim un pressupost de 116 milions d'euros i evidentment va en proporcional al nombre de treballadors que necessites per desenvolupar-lo. Ha dit 116 milions d'euros. 116 milions d'euros anuals. Que el 50% o el 60% o el 40%. No, m'atreviria a dir que podem arribar al 70%. El 70%? El 70% no. Va directament als municipis, a les entitats, als clubs, als consells. Senyor president, jo no sé si... jo estaria aquí parlant tot el matí, però clar, vostè té les seves coses, però si hi ha alguna cosa que m'he deixat fora i que vostè vol explicar-ho, amb tota la llibertat... No, la veritat que jo el que primer vull fer és agrair-los la possibilitat de poder explicar el que és la Diputació. Tenim la sort aquí de fer sovint doncs, entrevistes i no són en aquest format. Més aviat les entrevistes que fem són per algun tema concret, però poder parlar durant 20 minuts de la feina que fem i sobretot que la societat, en aquest cas de Tossa, tingui una percepció més fidedigna del que es fa, ens ajuda doncs, a transmetre la necessitat de que continuïn existint aquestes institucions. És veritat que tampoc està a les nostres mans, perquè en l'arc parlamentari espanyol hi ha diferents partits que això de les diputacions i el Senat no ho veuen com nosaltres, i si algun dia són força majoritària és possible que es plantegin dissoldre-ho, però com que ja es veurà en el seu moment això, a mi em toca parlar de present i no tant de futur. No, jo estic segur que totes aquestes persones que diuen, bueno, pues sí, això, perquè tampoc coneixen el format, no coneixen la forma de treballar, no coneixen, només és conèixer el que es diu al carrer. És que al carrer... No, jo el que critico, i ho dic també amb molta humilitat, però el que critico és que aquestes mateixes persones que són líders de partits, que estan en contra de les diputacions i del Senat, els seus representants a les diputacions i al Senat hi van.
la qual cosa vol dir que hi deuen participar i per tant s'ho creuen i també cobren, no? Si estiguessin tan en contra haurien de ser més justos i dir, doncs nosaltres estem tan en contra que no enviem representants, per tant no cobraran res de l'horari públic, però no, no, estan, jo crec que enganyant el personal perquè estan en contra d'una cosa però se n'aprofiten d'aquesta cosa, no? Finalment jo crec que s'ha de ser més equànim. Aquest és el problema. President, que parla molt i se n'aprofiten del que no creuen o del que no diuen i ells llencen allò i diuen, aviam què passarà, però se n'aprofiten d'aquestes coses així. Bé, doncs així anem. Doncs bé, ja ho heu vist, ja he procurat preguntar-li al president el que vosaltres hauríeu preguntat. Jo he tingut la sort de parlar amb el seu president, suposo que queda clar que és la Diputació, les coses que es fan, les coses que voldrien fer i que no poden fer, degut a que el seu pressupost tampoc els hi arriba, i espero que amb aquesta entrevista doncs, aprengueu i sapigueu com jo hi he après moltes coses i que estigueu d'acord amb tot el que ha dit el senyor president, que des d'aquí li agraïm, també a l'alcaldessa, si no deixi-la a dir, aquesta ocasió que han tingut de poder parlar amb el senyor president. Gràcies al seu president, molt amable per rebre'ns. Moltes gràcies a vosaltres. Gràcies.